Rècord de porcs senglars morts al poble en una temporada natural de caça. Entre mig setembre i mig març, la colla de Santa Eulàlia i l'alcaldes de Montbui han abatut 85 exemplars amb batudes al terme municipal, els que s'hi afegeixen 30 més caçats amb permisos especials o capturats en les gàbies que va adquirir l'Ajuntament. En total, 115 animals en un any. Amb els que s'han caçat a Caldes, la xifra s'eleva fins als 176. És molt, és molt. Pensa que nosaltres caçem un dia a la setmana, és a dir, caçem uns 25 dissabtes l'any, perquè al final caçem el cap de setmana, que és quan tenim disponibilitat. Això no és un, no ho fem per hobby, no ho fem com a obligació, tot i que s'està convertint en una obligació. I sí, tu veus que cada setmana tenim una mitjana de 8-10 porcs cada dissabte. És exagerat. És exagerat, si parlem de 15 anys enrere, que matàvem 30 porcs l'any, el que s'estava matant ara. L'11 de març, en la darrera batuda d'una temporada atípica que va començar amb retard per una vaga dels caçadors a tot Catalunya, la colla del senglar de Santa Eulàlia i Caldes en va abatre 10 a la zona de l'Areny. Com passa amb el sector primari, els caçadors no veuen la llum al final del túnel. És un animal que s'adapta a tot, és a dir, no hi ha menjar, sobreviu, no hi ha aigua, segueix criant. És a dir, s'adapta a tot el tipus d'alimentació, a tot el tipus de clima i no té depredador. D'un temps ençà, els caçadors no surten al bosc com volen, sinó on els hi demanen. L'última imatge de danys als porcs senglars es va recollir dijous en aquest camp, prop del molí d'en Vendrell. Gairebé cada nit els porcs hi van a furgar. Segons la colla del senglar, davant d'aquesta situació, el pagès que mena el camp ha desistit de plantar-hi res.